I obrim plana cultural perquè ja es coneixen les dates de la Fira del Circ de Catalunya al Trapezi. El festival es durà a terme del 14 al 17 de maig. Durant aquests 4 dies, la capital del Baix Camp es convertirà en l'epicentre del món del circ, per on desfilaran més de 30 companyies nacionals i internacionals que mostraran les novetats del sector. De moment ja es coneixen 4 dels espectacles que s'hi podran veure. Des de Montreal, Barcode, Circus Company portarà l'espectacle Sweet and Ink. També es podrà gaudir de Déjà Vu de la companyia Manol Alcántara. I com a representant del talent català es comptarà amb fil de la companyia Madame Gauc. L'edició d'enguany també comptarà, entre d'altres espectacles pendents de presentar-se, amb els guanyadors del Premi Nacional de Circ el 2016, la companyia Vaivén Circo, que presentarà Essencial. I també la intensitat, la tècnica i la posada en escena amb música rockera.